a totes i tots, el meu nom és Laila Sagüí i avui us ensenyarem a com escriure un còmic. Parla del que vulguis. Aquest és el primer pas per crear qualsevol història. Un cop tinguis el tema principal, hauràs d'anar concretant i analitzar què vols explicar. No siguis massa ambiciós perquè potser això et pot desanimar. I sobretot, pregunta't per què estàs explicant aquesta història, què vols transmetre amb ella. Crea la teva pròpia història. Un cop tinguis la idea general, ara hauràs de desenvolupar des del principi fins al final, passant per la introducció, el nus i el desenllaç. Quins són els teus protagonistes? Una bona història es basa en uns bons personatges i per aconseguir-ho hauràs d'aconseguir donar-los unes motivacions clares. Això s'aconsegueix intentant tenir molta informació sobre ells. Contra més informació, millor. Això li donarà certa identitat pròpia. Però no caiguem en l'error d'intentar crear personatges perfectes. Els personatges perfectes no existeixen. Tots tenen fortaleses i debilitats. Recorda't això a l'hora de crear el teu còmic. La importància del dibuix. Recorda que estàs escrivint un còmic, no una novel·la, i per tant el dibuix tindrà un pes importantíssim. Hi ha una sèrie de tècniques claus per fer un còmic més dinàmic. Per exemple, els personatges parlen per bafarades i els narradors per requadres. Segons el to de cada personatge, la bafarada pot ser diferent. Així s'escriuria un crit i les línies discontínues per xiu-xiuejar. Recorda que cada pàgina pot tenir entre 6 i 8 vinyetes, però això està a les teves mans. No tinguis por de col·laborar amb els teus amics. Se't dona molt bé escriure històries, però no tant dibuixar? Se't dona molt bé dibuixar, però no tens cap idea per escriure? Col·labora amb els teus amics i sobretot recorda, entre el còmic i el narrador ha d'haver-hi una comunicació constant. I això ha estat tot per avui. T'acabo de donar totes les meves eines per crear un còmic, però ara el dibuix està a les teves mans.